Canasort, soc infermera, emprenedora i gamer i parlo sobre com els videojocs ens poden ajudar a tenir millors persones enganxades a la seva salut. En la meva ponència d'avui, el que espero fer per als estudiants és ajudar-los a entendre una mica els videojocs, com ens poden ajudar a arribar més enllà, com ens poden ajudar a impactar les persones en els seus comportaments i com això ho podem encarar de manera positiva i emportar-nos-ho cap a altres àrees on fa molta falta, com ara que la gent estigui saludable, que la gent es porti i es prengui les pastilles, que la gent segueixi un règim, etc, etc. En el cas de la salut, òbviament, però això és extrapolable a qualsevol altra cosa que necessitem que la gent faci. Els punts en comú entre la gamificació i els videojocs, jo crec que en la seva base, perquè un sistema sigui efectiu ha d'estar ben dissenyat, sigui el resultat un videojoc o sigui una gamificació, amb la qual s'ha de tenir una base molt bona sobre com s'ha de dissenyar això. Aleshores, realment, quan tu dissenyes un videojoc, estàs fent, si ho estàs fent bé, estàs fent les mateixes bases que les que faries amb una gamificació. Simplement el resultat al final doncs tindrà uns gràfics o no. És aquesta, per mi, la diferència. Jo crec que el millor consell que els donaria als estudiants que volen dedicar-se dintre dels videojocs a potser coses més diferents, no? A buscar altres reptes dintre de què és el videojoc en si, els diria que tinguessin molt clar on està la seva passió. Jo entenc que per molta gent el videojoc és un hobby i està molt bé, perquè un hobby vol dir que és allà on dediques moltes hores del teu dia i aprens molt. Aleshores, el que sigui la seva altra passió, ja sigui pues, ajudar les persones o llegir un munt de llibres o la passió que sigui amb aquesta la que s'enganxen, perquè realment allí és on podran triomfar. La gamificació, com qualsevol nombrecito que se pone de moda, té com el seu cicle, no? Va tenir un boom molt gran, per què? Perquè de cop la gent va començar a parlar molt d'això i es va començar a assumir que si ficàvem punts i medalles amb qualsevol sistema, doncs el tenim gamificat, no? I ja tenim un rànquing i tal, i ja està feta la gamificació i tal. Què passa? Aquests sistemes no són efectius. Són efectius en el que s'ha estudiat, en el que és un mes, dos mesos de vida, però en el que volem fer coses més llargues ja no funcionen. És a dir, qualsevol cosa que tingui a veure amb treballar, que tingui a veure amb la teva salut, que tingui a veure amb aquestes coses que són de tota la vida, no funcionen. Aleshores, a causa d'aquest boom que va fer d'aquesta manera comercial, pues va tenir també la seva davallada, no? I totes aquestes plataformes que van començar a no funcionar perquè no centraven en la persona, sinó que centraven en vendre que feien gamificació, pues van anar caient. Aleshores, ara ens hem quedat els que buscaven fer algo de la gamificació més a llarg plaç, no? Els que buscaven fer canvis de comportament dins la gamificació. I jo crec que és molt interessant perquè cada un ha trobat el seu caminet. Vull dir, entre els gamificadors, per exemple, en el club de Barcelona ens veiem de tant en tant i ho veus, cadascun dels que ens hem quedat aquí, cadascú té la seva manera personal de fer-ho. Per exemple, en el nostre class a Play Benefit, jo el que faig és fer les bases del comportament científiques, les aplico dintre de la gamificació abans de començar el procés de gamificació. El que això em permet és quan jo començo la gamificació ho tinc tot el que he de fer, el que he de gamificar per aconseguir el canvi de comportament. Aleshores, és bàsicament els que ens hem quedat som els que realment fem gamificacions a llarg plaç, que durin i que siguin centrades en la persona, no centrades en mecàniques de joc. Jo, per mi, tots els videojocs ensenyen coses, tots, absolutament tots. De fet, en una de les meves jornades va haver un pare que se'm va acostar i em va dir: diu Anna, diu, hosti, estava super preocupat perquè el meu fill jugava molt amb un videojoc de radars i amb aquestes que abans d'anar-se'n a la universitat va fer unes internships amb un puesto pues, que feien satèl·lits i tal. I es veu que ja allí el volien agafar abans de fer la carrera i que la fes conjuntament amb la feina perquè no havien flipat mai tant amb algú que sapigués tant de radars en l'edat que tenia. Diu, i gràcies tot que jugava a un videojoc. O sigui, aquesta és la capacitat que tenen els videojocs, de fer-nos aprendre coses inclús quan ni sabem que són importants, no? I per a mi això és un potencial enorme. A més, qualsevol persona que tingui 45 anys haurà jugat potencialment, em sembla que la xifra era
que hauríem jugat 15.000 hores quan tinguem com a 15 anys o algo així. O sigui que si ho compares amb l'escola, haurem jugat moltes més hores que estem a l'escola. Anem a veure com podem aprofitar aquestes hores.